A Ginebra hi trobem l'accelerador de partícules més gran del món. És l'LHC i és capaç de fer col·lisionar protons que giren en sentit oposat al llarg del seu túnel de 27 quilòmetres. El físic teòric de la Universitat Autònoma, Rafael Escribano, ens va explicar que amb l'LHC podrem entendre millor el món on vivim, ja que busca conèixer de què està fet l'univers o l'oposició matèria-antimatèria. Rafael Escribano va provar d'amenitzar la conferència revelant-nos què és l'accelerador de partícules més popular o on es troba el més proper a nosaltres. La part de darrere del televisor aquest, diguem-ne, de cul. L'LHC té quatre zones on es fan experiments i és l'anomenada Atlas, on hi podem trobar els científics de Barcelona. El físic va fer la conferència molt propera, comparant les col·lisions entre protons amb joc de nens. I és que explicava que l'LHC i l'ALBA són gegants degut a que com més petit volem veure una cosa, més energia de xoc ens cal. Imagineu-vos una colla de nens que tenen dos cotxes teledirigits, que seran els nostres protons. Dos cotxes teledirigits, d'acord? I no els poden obrir, no saben què hi ha dins i voldrien saber què hi ha dins. Què fan els nens? Què faran els nens? Un cotxe aquí i pum! I dels pedaços que sortiran sabran què hi havia dintre d'aquell cotxe. Doncs nosaltres estem fent exactament el mateix. Finalment, també ens parlava de l'ALBA, el microscopi gegantí de Cerdanyola on ell treballa. Aquest és més petit, però és un sincrotró útil per la ciència, l'estètica i fins i tot el patrimoni cultural. Una conferència científica i molt documentada que va acabar preguntant-nos si realment són bones inversions l'LHC o l'ALBA, aquesta darrera equivalent a fitxar en Messi. Per mirar objectes, o fins i tot per fabricar-los, objectes molt petits, fàrmacs, nous materials...